La nostra associació és una associació relativament petita, treballem 14 persones, 14 persones que són brasileres, només jo que estic de fora, els altres són gent del poble, gent de la regió. I neix, es crea, es funda l'any 74 per un grup de laics, de persones que sí, participaven de l'església, tenien una certa relació, però que decideixen fundar una associació que paral·lelament a la feina de l'església pugui fer una acció social dedicada i orientada sobretot al tractament de les necessitats més bàsiques que hi havia a l'època, que eren els anys 70 i els anys 80. En aquell moment era l'època en què el que més feia falta, sobretot, era salut i era educació. L'educació i la salut, en aquell moment, en la regió de l'Amazònia on treballem, era molt precària, no hi havia metges, no hi havia escoles i, per tant, això eren les necessitats més fonamentals. La nostra associació neix ara aquest any, l'any 74, justament amb la idea de que fos una alternativa, que fos un braç social de la prelatura de Sant Fèlix i que, gràcies al fet de que no hi hagués participació directa de persones vinculades a la prelatura directament, el govern militar no li posés el focus tan fort com tenia en aquell moment la prelatura de Sant Fèlix per revolucionària, per estar a favor dels peons i de més. La nostra associació neix, per tant, fruit d'aquesta feina de la prelatura i fruit d'aquesta opció pels pobres, però desvinculada jurídicament. A partir de llavors, si al principi ens vam dedicar, a l'any 74 i als anys 80, a una tasca més relacionada amb la salut i amb l'educació, les coses van evolucionant. Al Brasil s'acaba la dictadura militar, l'Estat, volent o no, va assumint algunes de les seves responsabilitats, tot i que de forma precària, però no és el mateix la situació actual que la situació de fa 20, 30, 40 anys. Hi ha escoles a Sant Fèlix, al poble, a la regió, hi ha un cert atenció de metges, tot i que molt precària i en una situació molt difícil, però s'ha assumit mínimament o està millor del que estava anteriorment. La nostra associació, doncs, s'ha adaptat a aquesta nova necessitat, a aquesta nova situació, i avui estem atenent, bàsicament, qüestions relacionades amb l'economia, és a dir, en construir, en intentar buscar alternatives econòmiques perquè la gent es guanyi la vida al camp, sobretot, perquè aquestes famílies que estan assentades en petites comunitats tinguin el que menjar i tinguin algun excedent per poder vendre, els petits mercats i els comerços. Tenim un petit projecte de microcrèdit també que funciona des de l'any 2000, que tenen més de 100 famílies amb petits préstecs que se'ls dona. Treballem en l'àmbit del medi ambient, que és sobretot la qüestió de la devastació de l'Amazònia, i aquí crec que és un dels pilars importants de l'associació, que es tracta de la recuperació, de replantar àrees, llocs, zones que s'han deforestat de l'Amazònia, que s'han destruït de l'Amazònia degut al planter de soja, degut a tenir molt de bestiar, degut a la mala distribució de terra. Doncs recuperar totes aquestes àrees, que estem parlant d'àrees immenses, d'àrees enormes, d'àrees del tamany de comarques d'aquí. Estem parlant de que la nostra regió d'actuació és com del tamany de Grècia, o sigui, estem parlant de replantar tota Grècia. Doncs aquest és un eix de treball molt important per nosaltres, i després tenim un eix de treball encara de salut i d'educació, que té més a veure amb educació diferent, no formal, diferent extraescolar. Salut, estem parlant d'altres temes de salut que tenen més a veure amb malalties més complexes, com ara la lepra, per exemple, que tenim un petit projecte. I després, finalment, tenim un altre eix de treball que té a veure amb motivar, incentivar i treballar l'organització social, posant-se d'acord amb altres organitzacions, amb altres ONGs, amb altres entitats, perquè junts puguem pensar estratègies, podem compartir recursos, podem fer créixer una mica més aquest moviment social en una regió tan gran que necessitem ajuntar-nos per tenir alguna mena d'impacte. I aquí hem creat algunes eines de software lliure que tenen a veure amb comunicació, tenen a veure amb gestió de projectes, tenen a veure amb planter de l'Amazònia, i sempre en col·laboració amb altres entitats. Per tant, tenim aquests quatre eixos de treball. Cada eix de treball té alguns projectes que es desenvolupen, també a vegades depèn una mica del finançament que tinguis o que aconseguim, i tenim els equips, l'equip de gent, doncs, distribuït una mica en cada un dels eixos de treball en funció de les necessitats que tenim.